així, ple. I torno aquí i ple. I llavors comencem. Clar, jo he de veure quin caliu d'aplaudiments tenim, perquè avui tenim un superespectacle. Som-hi, aquest cantó. És molt fàcil. Jo faig plem i és plem. Ja està. Mireu aquí que bé que ho fan. No deixeu malament, equipadors. Fixeu-vos. Ara direu, ho han fet els primers, però aquí segur que pecareu una altra vegada, és com s'ho som-hi. Quasi no hem fet millor que vosaltres, No quisiera jo. Va, que això ho tenim i comencem. Que hi ha algun que... Que esclar, quan està per allà ho tenim. Som-hi que ja ho tenim. Som-hi, va, Ara aquí. Molt bé. Anem a sincronitzar. Si anem amb aquesta energia, podem fer el que vulguem de aquesta energia. I al final, pot aplaudir per vosaltres. Molt bé. Podem fer. I ara, si em permeteu, aquest aplaudiment, ara que veig que se'ls dona bé, m'agradaria dedicar-lo a una persona, perquè no t'agafi els paperets, perquè jo de memòria vaig just avui, una persona que es diu Maribo Ametón, membre de la Junta Provincial de l'Associació contra el Càncer de Lleida, que malauradament ens ha deixat, i sabem que era una membre que era molt forta i molt valenta, que portava tot a cuchillo i que anava sempre a totes contra aquesta enfermetat que és una desgraciada. Perfecte. I ara crec que tenim aquí el senyor alcalde, el senyor Carles Ginés i el senyor Jordi Janés, quasi semblen cosits, Jordi Ginés, Carles Janés, Carles Janés, Jordi Ginés, no, el Carles i el Jordi, que deixa. Sí, l'aplaudiment, sisplau. Carles Ginés, director de l'Escola de la Vall d'Aran, i Jordi Ginés, alcalde de la ciutat. Què tal? Doncs, cedeix la paraula, Jordi? Bé, bones tardes a tothom. Sigueu benvinguts al Carràs, un poble també acollidor, i també agrair a autoritats de l'Ajuntament d'Alcarràs, regidors i regidores, com d'altres regidors, sé que hi havia Vilanova Barca, em sembla que havia vist també el Picat, vosaltres sigueu benvinguts i gràcies per col·laborar també amb aquest acte. És un acte que, comentant també amb el Carles, que ens toca tots a la fibra, no? Estem parlant dels nostres fills, dels nens i nenes, doncs que ens donen una lliçó de moral, una lliçó de força davant aquesta malaltia que veiem a diari, tant siguin nens com siguin gent més gran. Tots, malauradament, quasi tots, hem perdut un ser estimat de la família per aquesta malaltia. Avui poseu aquest toc d'humor en l'escala NIFI, també agrair a tothom que ho fa possible de tots els pobles, que jo em quedaria amb una cosa, que és aquesta positivitat, aquesta energia d'aquests nens i nenes que ells mateixos ens carreguen les piles per continuar endavant i lluitar per el que és interessant a la vida i no deixar-se portar per aquelles petites coses de ara m'enfado amb un, ara m'enfado amb un altre, veure que la vida és per disfrutar-la, per lluitar-la i quasi avui és per ells.
Així que passo la paraula al Carles i també que ens dirigeixis unes paraules. Bé, bona tarda a tothom. Jo us voldria agrair en nom de l'equip de monitores i monitors de l'equip de les colònies d'enguany, que ens hem ja posat a treballar, doncs la vostra solidaritat i la vostra empatia amb aquests nens i nenes que, com deia l'alcalde, són una lliçó de vida, no? Quan durant la setmana ens enfrontem als problemes quotidians que tenim en la nostra vida i veus aquests nens i nenes que si la malaltia és injusta, més injusta és quan hi ha amb aquestes edats tan prematures, no? Llavors, doncs, donar-vos les gràcies i dir-vos que aquests diners són molt ben invertits. I això, la setmana passada vam fer la primera reunió de l'equip de monitores i monitors i enguany, no sé si és l'edició 21 o 22 d'aquestes colònies i tenim una important novetat, no? Que crec que és que les fem sempre a Salardú amb nens i nenes de 7 a 16 anys, enguany les farem de 6 a 13 anys a Salardú i els de 14 a 17, doncs la gran novetat és que fem una mena de camp de treball al refugi de Conangos, a la boca sud del túnel de Viella, i crec que és un pas més en el que volem fer, intentem que són unes colònies molt especials, perquè ho són per a aquests nens i aquestes nenes, però intentem que siguin les colònies més normals del món possible, no? I crec que aquests nens i aquestes nenes es mereixen tot el del món, començant doncs, per la vostra solidaritat. Així que no m'enrotllo més. Moltíssimes gràcies. Jordi Ginés i Jordi Janés, no, Jordi Ginés i el Carles i el Jordi. I bé, que començarem primer amb un vídeo del Saladà i el Contes que us tenim preparat per aquí. Endavant. Hola, som el grup de quart. Us he preparat una cançó per ajudar els nens que tenen càncer. I hem vingut aquí per preparar una cançó i espero que us agradi molt a tothom. Amb tots vosaltres, els alumnes de quart, us presentem aquest Tume Papa. Quins artistes. Bé, doncs anem a fer institucional. Tornem. Bona tarda i sigueu tots benvinguts en aquest acte bonic, acte solidari organitzat per l'Associació contra el Càncer, en el que s'intentarà recaptar recursos econòmics que es destinaran a les colònies dels nens i nenes amb càncer a la Vall d'Aran. No puc començar sense agrair a les més de 120 persones, concretament 121, que participaran en aquest espectacle gràcies a la gent vinguda de Linyola. Un poc d'aplaudiments que sempre que veu donar tot, ens feia una miqueta d'empatia i dir Linyola i tots. Bien! A veure, fem-ho, necessiteu... Linyola! Tornabous! Vilanova de la Barca!
Una coseta, volem fer el favor que no d'entrar a la nostra... És un acte institucional. Escolta, necessitin una... no ho sap qui som, no ho sap. Pugem a dalt, pugem a dalt, ja veuràs. Espavilarem, ara. Ja t'has recalit dalt. Ara mateix que no sàpiga que... Home, passa per aquí. Passa per aquí. Tenen una escala allí, senyores. He pujat, ja he baixat, hi ha una escala aquí. Hi ha de donar el tot. Senyor Jordi, tenim sempre... Per favor, pareu això, pareu. Puja aquí. Per favor, que no mos vulgui deixar pujar. Desde luego. Però que no saps qui som. Tu no saps qui som. No sé si ho voldria saber. Nosaltres som, deixa que em presentemos, nosaltres som les que vam portar l'escala bici a la comarca. Sí, home, a la comarca. A Catalunya. I més, que vam fer un espectacle a Benidorm. Oi, sí que guapo que era aquell espectacle a Benidorm. Que guapo que anava. Senyores, a veure, a què hem vingut a fer aquí? Jo, és que això que estan explicant, avui, en lo del càncer, com a que no mos hi va. Si volen... Tu sobres aquí, no ets d'aquí. No ho saps que som, no ho sap, explica-li. No ho sap perquè es diu escala bici, explica-li perquè és que no saps ni perquè es diu escala bici. Explica-li. Escala, perquè jo soc la gran i ella la petita, escala, ell i d'Hipòlita, jo, fill... De Fina. No, de Filomena, que se vuelva Filo. Aquest noi no sap res. Mira, no sé què té que veure això, Ell, gran. No, sisplau, fem una coseta. Sí. Aquest espectacle hem de començar. Tenim a la gent molt nerviosa a vestidors. La gent de públic amb ganes de veure els seus companys del poble. Però és que som nosaltres que hauríem de presentar aquest altre. Som nosaltres doncs que hauríem de presentar. Per favor. Qui ets tu? El presentador. Facin una coseta. Baixin a baix, miri, seguin allà al raconet, que crec que tenen la cadira reservada, i mirem de començar. Jo no baixo. Jo tampoc baixo. Baixa tu! Sí! Què t'has pensat? Fem una cosa, fem un fort aplaudiment a les mestresses que van inaugurar l'escalarífic a la província de Catalunya i anem a començar l'espectacle. Molt bé. Sí, cap allà. Cap aquí. Gràcies. La senyora. Vinga. Que ja lo posa vostè i li demana terra, senyora. Vagi passant. Perquè fa una olor naftalina caducada que no veu. Què vols dir? Quasi em mates. Allí potser millor. No, allí no, jo me sento aquí. Aquí no estic segur, jo me sento aquí. Silenci, sisplau. Aquest senyor és bo. Bé, i sense més retras que el d'aquestes senyores, ara amb tots vostès començarem al Linyola, que ens presentaran un mix del grup Colònia. Sisplau, rebem amb un fort aplaudiment al grup de Linyola. Freeze! I'm Ma Baker. Put your hands in the air and give me all your money. This is the story of Ma Baker, the meanest cat from old Chicago town.
records, los del Boniem, quins bailoteos, quina bellugor que fan, Hòstia, bellugor! És que no té ni sinònims, ni lire, ni res, bellugor. No en tens de sinònims, carinyet, és que ho fa malament en ganes, Per veure que no he sentit res. En fi, bé, els més joves, els que encara de la meva edat, bueno, joves, sí, estem allà entre viejo i viejo, ¿vale? Què tenim la novetat? És que estem a la flor de la vida, segurament recordareu el Vivo Cantando de Salomé, interpretat pel grup de Tornabous. Un fort aplaudiment a Vivo Cantando. Aplaudiment per Salomé i les bruixetes. Vivo cantando, vivo soñando. Treco cap aquí, treco cap allà. La cançó. En fi, una altra vegada la cançó. Pots contar? No queda bé, carinyet. Això té cantar l'altra vegada la cançó, no queda bé. Senyores, per favor. És que ho fa malament, fa malament. Senyores, què passa? Nosaltres que portem l'espectacle de la sang. Nosaltres res, tu fes, nosaltres aquí tranquil·les, tu fes, ho faràs malament igual. Què vol dir fes? Puc continuar, per favor? Sí, tira. Bueno, anem a la segona, és que esto sí, al final, anem a la segona actuació, que és Caneleta en Ramen. Tinc unes ganes de veure'ls disfrutar damunt de l'escenari, aquí heu d'estar superpreparats i supermotivats, perquè ho fan de meravella. Espero que sigui així, perquè el grup de Vilanova de la Barca ens deleitarà amb el Just Dance Timber de Pipo. Un aplaudiment als de Vilanova de la Barca. Yeah.
Quines balladores que teniu a Vilanova? No... Carinyo! Ja m'hagués perdut jo els bailoteos. Noi, Bé, sense més carinyet. Sense més entrebancs anem a passar al següent... Noi, escolta una coseta, paper. Què vols, senyor? Bona tarda, bona vegada, que vostè és allí relegat, és com a... Bueno, No em toco. no el toco. No em toco. No el toco. Escolta'm una Lluny. Distància. Escolta'm una M'ha coseta. d'interrompre cada vegada que he d'anar a presentar un número? Sí, carinyo, perquè ho fas molt malament. Sí. Carinyet, escolta'm una coseta. Jo no et vull dir res, Doncs vagi baixant. No, però escolta'm, que et puc fer una pregunta. Perdoneu. Que tens una furgoneta negra? Sí. Ah, Què li ha fet a la furgoneta? no, jo no vull dir res. No. Doncs ara ha de començar a dir coses. No. Què li ha fet a la furgoneta? Disculpeu. No, perquè jo m'ha semblat veure allí al cantó una furgoneta negra amb la policia local i una grua, i jo, nena, no vull dir res, Jo no vull dir res, Ara la policia... Porta, que t'ho aguanto jo, si no pateixes, tu me sent, Espera't. No! Espera't. Ai, que per fi em presento! Ja ho he pensat. Una m'embolica per un cantó i l'altra va pujant. Doncs no m'ho crec. Sí, ja pot riure per sota d'aquest nas, senyora. Que ja me l'ha jugat ben jugada. No ric res, jo. No ric res. Mira, jo per què no vols que parlem amb tu? Que segur que me l'has fet a fotre. Però resulta que allí fica presentador al camerino i m'ha semblat veure una fumerra davant de la porta. Diuen, ho han dit per allí que hi ha gent, els de la barra, diuen que algú ha connectat el mòbil damunt de la roba i s'està cremant. I que fica presentador... No. No volem dir res, No. Allí se'm cremarà tot ara. Per això, Sí. a veure... A veure, pues això, diu... Això. Sol us diré una cosa. Despacito. Lo grup que està de moda, lo Despacito, del Luis Fonsi. En tots vosaltres, lo Despacito del Luis Fonsi. Un fort aplaudiment! Ay,
Si és que ja sabia que no us havia deixat presentar aquella senyora allà. És la cosa preixada. Noi, carinyet. Senyora, no em molesti més, sisplau. No. Noi, carinyet, vine. No, et volia... No ho he sentit, que ja me l'han enredat prou. No hi havia foc al camerino, no hi havia la furgoneta, no hi havia ningú. Volen deixar-ho tranquil i acabar de presentar la primera part, que quede mitja part per després tornar a començar una segona part, que no la vull sentir més. Que només te volia dir que ho estàs fent una miqueteta millor. Teniu una pell més fina que estos presentadors d'avui en dia? Mire, senyora, suavecito va caminant cap a la cadireta, Perdó, que vas millorant, Però vigila, que te tinc ni ulls. En fi, abans de la segona part que tenim un momentet de... agafar el telèfon, que ens sona per ahí. Bé, i ara amb tots vostès, el grup local d'Alcarràs es deleitarà amb la cançó que ens toca a tots i a totes. Així bailava Innamà de Rigoberta Bandini. Sisplau, aquí sí que demano un fort aplaudiment pel grup local. Endavant amb l'Alcarràs. Ama ya me ha dicho que un día estuvo bastante perdida. Le he dicho eso nunca se pasa. Me ha pasado su email por WhatsApp. Hoy Paula me ha dicho que un día también se siente incomprendida. Después hemos estado de WhatsApp bailando tuerca en la terraza. Y es que parece mentira que a todos nos cueste la vida, pero de repente hay un día que hemos amanecido contentas y yo no sé lo que piensas.
res a dir, mira, mos cau la mà de tot, quin grupet que tenim. Bé, hem arribat a l'equador d'aquest acte. Per enviar tenim un descanset de 20 minutets, si voleu tenim un servei de barra, si volen els que fumen poden anar a fumar, els que tenen pipi poden anar a fer pipi, però abans d'arribar a aquesta mitja part els ensenyarem un vídeo del Contes que també ens l'han enviat per aquesta ocasió. Ens fiquem el vídeo i llavors ja es poden alçar i poden anar a fer les coses que tinguin que fer. Fins ara. Hola a tothom, som els alumnes de sisè de l'escola Comtes de Torregrossa d'Alcarràs. Hem practicat aquesta matinada amb vosaltres. Espero que us agradi i que podeu disfrutar aquesta actuació. I sabia tant de presentar la meva amiga Hipòlita, oi? Sempre feia de Lola Flores, sigui gaire moment, o de Sara Montiel. Senyores, què fan aquí? No, que sí! No! No hi poden estar aquí dalt. Sí que hi podem estar. De què feia jo? Ella sempre feia de Sara Montiel. Sí, perquè sempre porto un aquí guardat, mira. És que trobo... Yo siempre fui de Rafael Acarrá. Mira, para hacer bien el amor hay que venir al sur. Para hacer bien el amor. Caliente, caliente. Caliente. Pero los mares son placer. Genial. 20 gallinas. Un espero al hombre que yo quiero. Señores. Per favor, tot això que està passat de moda, tot això. És que un presentador, la norma número 1 és ser puntual. Sempre està a l'hora, nen, si prives d'altres mentiran. Sí, jo ja venia, però resulta que algú ha ficat una cadira a la porta del vestidor sense voler que algú, quan he anat a buscar el guió, no està el puesto, sense voler. Perquè naies el vestido. Claro, qui fies el vestido. Mire, senyores. Oi, no me falta això jo ara. Que és amiga seu, aquesta. Ai, s'ha quedat aquí, Mercedes, cariño! Mercedes,
segon, sisplau, un segon. Perdoneu aquesta interrupció d'aquestes senyores, no està previst res. Ara no té l'escala perquè no hi ha l'escala. Què vol ara, senyora? Què necessita? Mercedes, que puges! Tu me les pagaràs, Tu me les pagaràs, que no has tancat a casa perquè no vingués, A tu sí, tu te perdonaré. Però tu no, que no te tornes! Vale, nena? Però tu eres el sol de part de padrina. Dis-me una cosa, no marxes, però no hi ha... Per aquí, esperi, senyora, jo l'ajudo. Vingui, que Ai, l'ajudo. per l'amor de Déu, per l'amor de Déu. A la volta no passa res, espera, el Tom. Escolta, presentador, a veure, què hem de fer ara? Què hem de fer ara? No, que pujo! No. Ara declarem aquest problema aquí. Jo, amb altres dos, ja en tenia prou. Però és que ha arribat el perdigot aquí i ja mai ple. Hauria d'anar tirant-lo, No. Tu no vols que aquí entres molt Però vostè, què, sa padrina? No, sa padrina, ella, sa padrina, l'ha tingut que portar avui? Ja, un moment, senyora. La cosa és que jo li dic, padrina, amb tu em quedaràs avui. Padrina, sisplau. Jo li dic, padrina, avui amb tu em quedaràs. Ai, filla, no sé si podré vindre. I, padrina, i llavors, dic, bueno, si no passa res, jo he d'actuar sí o sí. I tu, xiqueta, no t'has donat compte que si està tancada a casa era perquè no s'hauria d'obrir aquella porta? Si està... És que m'he trucat, jo que sabia que estava tancada a casa. Bueno. Padrina, hauríem de marxar perquè vostè no està bé del polvo, ja hem de marxar que li falta l'oxígen. Jo me quedaré aquí. Bueno, pues deixeu-li presentar el que toqui, deixeu-li presentar el que toqui i ja marxa. No, jo me quedo aquí amb vosaltres. Va, No es poden quedar. deixeu-li presentar el que toqui, va. No es poden quedar aquí. Miri, ara hi ha un vídeo. Un vídeo. Hi ha un vídeo sobre l'estiu. Volen que feu el favor de callar, sisplau? Què vols graven? Això de la nit que no sortia, que hi ha cap de vídeo tan modern. No. No entenc com són les Llàstima. Calleu una miqueteta, dones, calleu una miqueteta. I deixeu parlar el presentador. No és un vídeo que les hagin de gravar a vostès. És un vídeo. Ja parlo lent per a veure si els hi va d'entrar en aquest cap. Perquè veig que se'ls hi escapa una miqueteta. És un vídeo que està preparat de les colònies que fan a la Val d'Aran. Llavors, si volen fer el favor d'atendre, li falta aigua a la padrina, que s'eixuga de tant en Toca la tant. pastilla, Mercedes. Mercedes, que te subeixiràs. Si se subeixís, doncs mira, ja per estic mal Gràcies, xiqueta. Bueno, per favor, si volen a la de 3, presentem el vídeo. Vale? Venga, adelante. 1, 2 I 3. dentro del vídeo. Venga. Santa paciencia. Yo me llamo David, tengo 11 años. Yo me llamo Celia y tengo 13 años. Yo me llamo Fátima y mi edad son 9 años. Yo me llamo Berta Carrillo. Nuria Galán Querol, tengo 15 años. Y yo me llamo Lucía González y tengo 16. Me llamo Polo Urbano, tengo 10 años. Guitarrista y futbolista. Me llamo Aidan, tengo 15 años, me lo estoy pasando de muerte y espero no ser el único. Este año es el 17, empezamos en Les, en el Valle de Arán, empezó el proyecto de una manera pues como muy modesta, con un número muy reducido de niños, vinculados todos al Hospital Vallebrón de Barcelona. La filosofía del inicio, de hace 17 años, era exactamente la misma que en estos momentos. El querer que estos niños se lo pasaran bien, que normalizaran su vida, que conocieran a otros niños con experiencias parecidas. Y después el proyecto ha ido creciendo, ¿no? El hecho de poder realizar estas colonias te llena de una manera también especial. Estás en un ámbito de educación no formal, pero con unos chicos que tienen un bagaje y unas experiencias y una madurez que de verdad te sobrelimita
y llegas a un punto en que en estas colonias más que tú ofrecer, estás recibiendo. El ambiente, el entorno natural, creíamos que era adecuado y junto con la Asociación contra el Cáncer, la Junta Provincial de Lérida, iniciamos este proyecto. Al llegar es extraño porque te encuentras con un ambiente que no esperas, pero llegas allí y te das cuenta de que al final son unas colonias más, que la gente está alegre, disfruta de estar todos allí juntos haciendo actividades. A los padres muchas veces les da mucho temor enviar a un chico con el que han sufrido tanto, les dificulta muchísimo el plantearse algunas veces que tienen que va a estar su hijo en un entorno que ellos no van a controlar, no van a conocer. Y a los padres siempre les digo que esto les va a ir bien ya incluso para ellos. Y además les doy la tranquilidad de que sea cual sea la hora, me pueden llamar, pueden localizarnos y además nosotros por los diferentes medios, tanto web como redes sociales, vamos publicando información. Pues para mí no es nada duro porque sé que vengo a un sitio genial a pasármelo súper bien y mi madre por lo tanto está feliz de que yo venga aquí y me lo pase porque sabe que voy a estar muy bien. Es más, está deseando que me vaya porque me ve con ganas de venir y, o sea, la tristeza es al volver, decir mamá quiero volver al Valle de Arán, casa me aburro. Yo supongo que en estas colonias son ellos, no tienen ninguna limitación a manifestarse como son, no tienen ningún tipo de complejo, ningún límite para hacer las cosas y sobre todo como todos han pasado por una experiencia dura, pues se entienden muy bien entre ellos. Sí. Y es la semana en la que son ellos. Bueno, estar aquí es un laberinto de emociones, básicamente. De lo que hablas y lo que conoces es la enfermedad desde otro punto de vista. Tú la conoces como enfermo o como familiar de enfermo y luego aquí la aprendes a vivir de una manera muy distinta. Yo sí recuerdo la primera vez, ¿no?, de subir y sentir que estaba sucediendo algo extraordinario, ¿no?, en ese espacio con todos esos niños, con todos esos monitores. Yo recuerdo el primer año, venía con nosotros un niño, Ángel, por cierto, él había tenido, creo que fue una leucemia. Su madre me llama a mitad de las colonias, la mujer me llamó llorando, te tengo que llamar porque me acaba de llamar Ángel y me ha dicho, mamá, tú no sabes lo que yo tuve, no es nada. Porque si tuvieras como la capacidad de superación que tienen otros compañeros que están aquí en las colonias, es inmensa, dice, y bueno, las ganas que él ha seguido repitiendo colonias hasta que cumplió los 15, 16 años. Bueno, yo empecé a venir a estas colonias cuando tenía creo que 8 o 9 años y vine hasta que me echaron hasta los 16 y ahora pues es mi primer año como monitora. Para mí venir aquí era como todo el año lo esperaba porque me lo pasaba súper bien y estaba súper feliz. Cuando eres niño, o sea, todo lo vives desde el punto de vista de felicidad, súper divertido, súper todo, y ahora ves pues, que tiene un montón de trabajo detrás, muchas horas, mucho sueño, pero igualmente que desde dentro también se pone muchísima ilusión y vale la pena todo. Son un ejemplo de normalidad para estos chicos y chicas. Es un sitio en el que pueden sentirse como chicos y chicas. Aprendizaje, ganas de vivir, experiencia intensa, muy similares a otras colonias y al mismo tiempo muy diferentes a otras colonias, ¿no? Bueno, yo creo que superación constante. Solidaridad, empatía, amor, compañerismo, pasarlo bien, pasarlo pipa. Y algo que es básico y muy importante, que son gratuitas, ¿no? La gratuidad de las mismas, ¿no? Y que hace posible que cualquier niño, independientemente de su situación, aparte de por haber vivido una enfermedad oncológica, pues puedan participar de ellas. A mí me ha encantado porque es estar con amigos y hacer muchas actividades que son súper guays. Cuando yo llego a Sevilla y me preguntan mis compañeros, me pregunta la gente, yo vuelvo con energía. Sí, yo creo que es el mejor proyecto de mi vida. Siempre lo he dicho que esta semana, durante todo el año, es la semana que más te llena y creo que es un proyecto que tiene que durar muchísimos años más porque solo verles aquí, verles sonreír, verles en las montañas, creo que no se puede sustituir por nada más.
O sea, imprescindibles, y la palabra es imprescindibles. Si me estáis viendo, yo quiero recomendaros que vengáis, porque tenéis las 24 horas del día ayuda de parte de enfermeros, enfermeras, y está todo súper adaptado. Hola, soc en Pau i us vull explicar com han anat aquestes colònies. Jo porto 2 anys seguits anant a aquestes colònies i el que m'ha semblat molt xul és que des del principal moment que entres t'acullen amb una alegria immensa. Vull dir, per exemple, l'any passat ho han fet tot de Harry Potter, estava basat tot de Harry Potter i a mi, que soc una persona que m'agrada molt Harry Potter, doncs ho vaig disfrutar molt, la veritat, perquè cada dia fèiem activitats diferents i també estava tot decorat. Semblava com si estiguessis dintre de la pel·lícula. Amb tota la gent que hi havia allà ens van assignar grups i també les cases, les diferents cases de Hogwarts. Però sí que li canviaven una mica el nom, com per exemple Hufflepuff era com Marlow. D'acord, com un cop teníem aquests grups que doncs cada dia fèiem activitats diferents, com gincames, i al final de tot, o sigui, era de les meves activitats que ho he passat. Era tot superdivertit, m'ha encantat i m'encantaria molt tornar-ho a repetir. Les habitacions estaven molt ben fetes, i la veritat és que m'encantaria tornar a repetir l'experiència. Jo ho he gaudit molt i m'he sentit molt acollit i a part totes les persones són molt bones i també l'any passat, jo crec que tots els anys sí, perquè jo només he estat 2 anys, per tant ens hem juntat amb gent de les Canàries i era tot molt bonic perquè, clar, ells ens ensenyaven del seu i nosaltres ens ensenyàvem del nostre. I era tot molt bonic, vull dir, m'ha encantat i la veritat m'encantaria tornar-ho a repetir. No, deixeu-me mirar perquè fa rato que no veig aquelles 3 i és capaç que me la tornen a liar ara per aquí. Bueno, vale. Bueno, doncs aquí heu vist una mosteta de lo que es prepara, d'on anirà la recaudació que farem avui. Vale? I sense més preàmbuls, anem a l'actuació del col·legi, que han dit que han d'anar sortint arreglant-se, no sé si hi ha algú del col·legi per aquí al darrere, si es poden... Bueno, m'han dit que havien sortit. Diu que volen presentar una Super Bowl de la Shakira, que ara està de moda, no salt, Piqué, i la Jennifer López, ¿vale? No sé, sí. M'han dit que són 32.524 actuant. Bueno, aquí us diu això amb el grup del col·legi. Un fort aplaudiment.
obrir la porta. L'he faltat que ni una bèstia mortal la podria tombar. Perfecte. Vinga, anem a presentar. A veure. Anem a presentar, a veure. I la Mercedes, que no ve. Que no ve, la Mercedes. Oi! Què ha estat això? Corre, que no sé. A veure, on deu havia d'estar en anglès, no? Ara mos ha tocat en anglès, És que... Si no mos podem tocar el vivo cantant. Sí, exacte. A veure, Bretin Ball, fins, Dustri, Bavi... Què et passa, la llengua Filomena? Que les necessito el carinyer, Hòstia, llegeixis tu, que jo no ho sé. A veure, que és molt fàcil. Nasits... Aquí. És l'home... Ara sí, ara... No que de lloc sí que no el fotria. No sé què dir. No, és l'home no. És Lechuga, que penso més de la Miley Cyrus, el Bruno Mars, Lil Nas... Nas? Això sí que ho entenc, el Nas. Nas X Channel. Del que bona olor és del Chanel. Vinga, va. A veure, Becky, Paul, de Miley Cyrus, Fitness, de Bruno Mars, Industry, Lil Nas X i el logo de Channel, un fort aplaudiment a la Fontanella!
n'estic fart ja, Se m'havia fet mai una presentació tan llarga, Tu tranquil, xiquet, tu tranquil. Ojo. Ai. A veure, jo t'explicaré com ho has de fer. Vine cap aquí. Sempre al mig. Un presentador bo sempre ha d'anar al mig. Vine cap al mig. Veus la línia? Al mig. Ombros cap amunt, dret. No tant amunt. Ombros enrere. Ara, cames flexionades. Molt bé. Cap cap a dalt. Cap cap a dalt. Cap a dalt. Ara. Que sí? Ara sí. Que sí, diuen. Ja m'agradaria veure aquí a vostès. Ara. Així de presentar. Ara et dic el que haig de dir. I ara, així, des del grup, no estic Però, home, i has de ficar una mica més d'il·lusió. A veure, què has de dir? Ara he de dir que des de les borges blanques... Des de les borges blanques... Vinga, va, prova-ho tu. Des de... Ombres enrere. Que l'han portat de directora, aquella senyora. Aquella, ja he tancat jo a casa i no hi ha manera. Va, presenta. No t'entretingos, que la gent... Perdó, des de les borges blanques... Ara sí. Ells presentaran el número... No et distragues, home. Però si fa tan fred aquella senyora, si només davant la pujava a l'escenari... Hem de fer-ho abans que pujo, va. Si arriba a pujar mai no la trauràs. No la trauràs de l'escenari. Des de les borges blanques es presenta el número... Corre, està pujant. Paco Pios de Luis Aguiló. Un fort aplaudiment a les borges blanques. No, ha de baixar de més.
que Cosmin perdió la gloria en el desierto. Se moría al espejo y lo abrazaba el sol. Y cuando estaba medio muerto, hizo un tajo en el desierto y allí mismo el río Bravo construyó. Ay, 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 lo digo yo, fue el vaquero más auténtico que existió. Ay, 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 lo digo yo, fue el vaquero más auténtico que existió. Bueno, doncs ni marxen uns i ens entren uns altres. Què és per allò, això? És per allò? No? Quina sort, perquè no tinc ni puta idea de tocar el piano. Molt bé, ja entrem a la recta final de l'espectacle. Paro un moment i pensar que acabo... Anem a veure com estem, perquè hem fet un aplaudiment pels de la premsa, sisplau. Són les noinetes que tenim al darrere que van... Al començament hem fet una cosa, a veure com esteu de lo que hem fet. Vosaltres m'heu traguet coses, jo ho vaig parlant. No patieu. Comencem aquest cantó. Molt bé, molt bé. Fixeu-vos aquests que ells sí que ho tenen après. No em deixeu malament. Vinga. Vinga, home, diu allà. Hem d'anar a sopar. Molt bé. Doncs sense més dissolucions, tot bé, mestre? Sí. Bé, anem amb l'actuació del Guaire, que ens representaran Vivo por ella, d'Andrea Bocelli i Marta Sánchez. Tota una oda musical. Un fort aplaudiment. Vivo por ella sin saber si la encontré o me he encontrado. Ya no recuerdo cómo fue, pero al final me he conquistado. Vivo por ella que me da toda mi fuerza de verdad. Vivo por ella y no me
de les cales més altes. Ai, ai, s'atrapa, carinyets, treu-ho, això. Un fort aplaudiment per les de l'Atenso, vinga! Molt bé, carinyets, que tot apareixi. On vas? Sempre he sigut molt ajudada jo, D'altra cosa no puc ajudar a tota la vida. Sempre no ho sé. Veus com m'has de fer una mica de dedicar-te de l'enquart? Va, que toqui ara, que presenteu. Ara toqui. El grup, que ho he de mirar. El paper robat. Sí, que no mos ho foten. De Juneda. De Juneda? Sí, un poble molt guapo. Mos faran Cindy in the Rain, del Francisco sense nata. Qui és aquest Francisco? Lo Cisco de nostra vida sempre. De tota la vida? Lo Cisco Sinatra. Pues venga, un fortíssim aplaudiment pel Francisco Sinatra.
Sí, que t'ajudem. Agarra l'altre per un cantó que per l'altre. Vinga, va. Vinga, va. Oh, guapa la farola, Ni saben esta gent. Ojo, la zapatilla. Ai, que m'ha posat un micro i tot. Buenas tardes. Però ves parlar d'un micro. Bueno, ara... Que heu cregut que les podrien presentar totes a les actuacions, que no tindríem cap de problema nou de fer cas de tant actuar. Per fi mos han desfet d'aquell pesat. Claro que mos han desfet d'aquell pesat. Claro que mos han desfet. Rubio, salta la alarma de un camerino. Paso el vídeo de las cámaras de seguridad. Què diu? Què diu? Un vídeo? Sí, que m'ho has d'ajudar. Ajuda-mos! Oh, però anem a presentar total. A veure. Vinga. Bueno, no faig un cas d'aquest vídeo, vale? Tot això és mentida, és una cosa preparada, Ho hem preparat tot nosaltres, això. Una broma! Bueno, ara centrem-nos en l'últim espectacle de la nit. L'últim? Sí. Oh! Ja comença a ser l'horeta de sopar, nena. Vinga, mos toqui. A veure, mira el camp. Oh! Mira! Mira el camp. Mira quin camp! Doncs mira el camp. Exacte, i quina va sopant? Promptos Mari de Tina Turner. Oh, que m'agrada a mi la Turner, nen. La Turner, la Trina. La Trina. Vinga, tots vosaltres. Un últim fort aplaudiment pels de Mira el camp. Amb la Tina Turner.
xiquet, quina pell més fina. Quina pell més fina que tens, ves. Nosaltres veig que també és per aquí, Ai, no hem escoltat tot. Nosaltres solen una novetada des de sempre. Una novetada de presentador? Claro. Mira! Ja els hi valen a vostès! No, és com ficar les seves companyes. I la que trencava la porta ja havia de no pas pentegem a poder una porta. Senyor presentador. Miri, passeu-me. No! Si no tot idea de ella. Si ho haguessin dit d'un bon començament, que vosaltres éreu les que vau organitzar a Catalunya el gran event de l'escala en IFI, perquè sou una escala, no n'hi hagués cap de problema de que ho haguéssim pogut presentar los tres. No, però, senyora, no cal que rompeu el confeti, que si vol ja li donarem. No, és que sabia. Calli! Miri, què és el que farem? Com que elles van ser les que van iniciar lo de l'escala IFI, no, si volen, a Benidorm us en faré arribar un cop de peu a Benidorm. Anem a fer una pregunta, si fem unes preguntes per demostrar a la gent que sou les que vau iniciar això. Si poden contestar les tres a la vegada, quin any van començar a fer l'escala IFI? La de tres. 1, 2, 3. 1956. 1956. 50. I fòlita, collons. 50. Que té un retras d'anys, vostè. Jo sí. Sèrio. I van fer un número de ball, no? No, tota la vida no em van fallar mai que ball. Vale. I el nom del grup és... Me'l poden dir a la vegada després, el nom del grup? Sí. Una... No. El nom del grup en general. Del grup. 1, 2, 3. Del grup o del cantant? Del grup. Del grup. Artístic. Del grup. Grup artístic. Grup artístic. 1, 2, 3. Rafael Acarrà. Qui? És que ho hem fet totes vegades. No, l'associació vostra. Sí. Aquesta... Bé, és igual. I ara, perquè m'han passat per Pinganillo, que van fer un número que va ser multitudinari, que el van repetir molt... Tots ho eren multitudinaris, també. Fiquin al centre. Al centre? Què diu ara, Sí. Que han d'anar al centre, què diu ara? Fiquis, al centre de l'escenari. No, al centre de... Sí, aquí. Òscar, és el número amb el que el primer any va guanyar el primer concurs d'escalarisme. Sí que era un concurs. Que van recaudar molts cèntims per aquells temps. Vale? És aquell ball que s'ha... Aquell ball, sí sabem. Ui, les vegades que vegades no te lo conté. Bueno, jo les vaig passar pel carrer i van ballar. Òscar. Sí. Fica't tu davant. Cuando voy caminando por la sala, me pregunto si
arribat a la recta, ja al final de tot. Veia un redoble, eh? Ai, senyor. El pobre Miguel diu. En fi, fins aquí ha arribat tot. Ens queda un vídeo que us ens passaran ara en un momentet i demanaré a tots els concursants que pugin a aquell escenari. Un fort aplaudiment per tots, sisplau, i per vosaltres. Moltes gràcies a tots i totes els que ho feu possible. I en aquest cas, especialment a tots els que us heu juntat a aquesta activitat d'escala en Hi-Fi, a Alcarràs, per recollir diners i així fer que aquest any tornem a tenir colònies. I també moltes gràcies per la participació de Juneda, Alcoletge, Tornabous, Preixana, Fondarella, Vilanova de la Barca, Algaida, Linyola, Puigverd de Lleida, les Borges Blanques, Miralcamp, Alcarràs i les Escoles Comtes de Torregrossa i Parc Saladà d'Alcarràs. Moltíssimes gràcies per la vostra participació. Molt bé, si anem sortint tots, Linyola, Tornabous, Vilanova de la Barca, Preixana, Alcoletge, anem sortint a l'escenari, tots els participants, aplaudeixen. A veure, tots. Ai, aquesta és la musiqueta. Puja, Òscar. Tornabous, Linyola, Tornabous, Vilanova de la Barca, Preixana, Alcoletge, Fondarella, Borges, Alguaire, Juneda, Miralcamp i Alcarràs. Molt bé, doncs,
que pugin el Carles, el Xavier, el Gerard i l'Elies. On són? Un aplaudiment molt fort per lo que ens han fet riure. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tots, a l'Ajuntament, a la Junta d'Alcarràs, de l'Associació contra el Càncer i a tots els que ens heu fet passar aquesta tarda meravellosa, a tots els grups, a tots els pobles. Moltíssimes, moltíssimes gràcies. Bueno, jo només dono les gràcies als artistes que m'ho feu molt, molt fàcil. Encara que us penseu que m'envieu whatsapps i coses, m'ho feu molt bé. Continueu així